Benvinguts a tots i a totes. Abans de començar, volem primer de tot agrair a l'Anna l'oportunitat de prendre part en aquest projecte donant veu al Col·legi de Criminòlegs de Catalunya, perquè així puguem compartir amb tots vosaltres quina és la feina del criminòleg i com podem contribuir en augmentar la seguretat en els esdeveniments musicals i esportius. Nosaltres som l'Eva I l'Helena. Les dues som criminòlogues especialitzades en l'àmbit de la prevenció i la seguretat, que treballem dins del sector de la seguretat privada. L'objectiu de la nostra participació és fer divulgació i exposar de quina manera els professionals criminòlegs podem ser un actor participant més en els esdeveniments musicals i esportius. És per això que començarem explicant una mica què fem els criminòlegs. La criminologia és una ciència que estudia el delicte, el delinqüent, la víctima i l'entorn social que envolta aquests tres factors. Les criminòlogues i els criminòlegs ens encarreguem de l'estudi de la delinqüència, el comportament antisocial i també dels mecanismes de reacció social, sempre amb l'objectiu d'aconseguir donar una resposta científica davant totes les preguntes que realitza la societat. En general, el que nosaltres fem és dedicar-nos a l'anàlisi, al disseny i a l'avaluació dels programes de la prevenció del delicte i del comportament antisocial, intervenint en delinqüents, reparant a les víctimes i intentant mantenir la pau social. Però sempre podem treballar a qualsevol àmbit que es trobi dins de les ciències socials i jurídiques, així com en matèria de seguretat. Per aconseguir això, ens caracteritzen un conjunt de competències tècniques molt concretes. En primer lloc, tenim curiositat i capacitat d'explicació científica del delicte, mentre mantenim una actitud crítica davant els problemes socials. També coneixem i podem analitzar el marc legal d'una forma contextualitzada. Tenim la capacitat d'analitzar i avaluar problemes socials i criminològics utilitzant i cercant les dades oficials i l'evidència científica, seguint el mètode científic. Al mateix temps, analitzem i fem gestió del risc de la delinqüència. Dissenyem i implementem programes i estratègies de prevenció amb capacitat d'assessorament tècnic i coneixement de polítiques públiques. Tenim la capacitat d'anàlisi i de resolució de conflictes. Tot el conjunt d'aquestes característiques són les que apliquem en diferents àmbits competencials d'actuació, com són, per exemple, l'àmbit penal, el judicial, el de gestió comunitària, l'àmbit de la seguretat i de la política criminal, així inclús com també l'àmbit universitari. Totes aquestes competències descrites són un valor afegit a la nostra tasca a l'hora d'intervenir amb major precisió davant diferents incidents que puguin sorgir en els esdeveniments musicals i esportius. Sabem que en aquest sentit, la seguretat entesa com a seguretat privada també és cada vegada més rellevant de les nostres societats i en la concepció dels espais segurs i protegits. Esdevenim, per tant, un actor principal, tant per la complexitat dels nous reptes com per les amenaces que estan sorgint diàriament. Només cal que ens aturem i analitzem tot el que ens envolta per veure com el concepte de seguretat, tradicionalment conegut, ha estat canviant i veurem com més sovint relacionem la nostra vida quotidiana amb la seguretat privada, des que ens anem a comprar fins que creuem els controls de l'aeroport o anem amb transport públic, en les nostres activitats d'oci. De fet, la seguretat privada està en el nostre dia a dia i a tot el nostre voltant. Per aquesta raó, creiem que aquesta jornada emfatitza justament aquesta relació amb la nostra vida quotidiana i que, a més, dona valor i un reconeixement al treball dels experts en seguretat dedicats en aquests esdeveniments, que sovint aquest treball queda en un segon pla o amb poca visibilitat. Parlem de tot el conjunt de l'entramat de tasques que passen per moltes hores de preparació de protocols, d'adaptació de normativa d'acord a la tipologia d'esdeveniment, entre d'altres. La gran majoria d'assistents, nosaltres mateixos, anem a gaudir d'aquests espectacles confiant en la seguretat del mateix esdeveniment, el control i esperant que no passi res. És per això que hem de valorar la tasca dels equips de seguretat, ja que són els que ens possibiliten viure i gaudir aquest temps d'oci que per nosaltres és un temps tan preuat, sense la preocupació inherent
de qualsevol incident que pugui sorgir. I partint de tots aquests punts que ha exposat l'Eva, ens preguntem quines necessitats de seguretat es plantegen als espais d'oci, tal com aquests esdeveniments musicals i esportius. Més enllà de la regulació normativa i de les exigències i requeriments normatius que s'han de complir, també és important incorporar una visió transversal de l'esdeveniment, considerant tots els diferents escenaris possibles. I aquí entra en joc la riquesa del coneixement transversal de la criminologia, la qual sempre ens permet anar més enllà. Per això, igual que com a altra ciència, la criminologia també té coneixements científics i moltes de les teories contrastades al llarg dels anys les podem aplicar directament en l'àmbit dels esdeveniments musicals i esportius. Per comprendre la fenomenologia delinqüencial, així com els principals riscs i amenaces, és important disposar d'aquesta base teòrica que ens permeti entendre el conjunt de tota la situació delinqüencial en aquest espai en concret, en aquest esdeveniment, i articular així les actuacions concretes i oportunes per fer-hi front. En les teories anomenades com de l'oportunitat delictiva, dins de la criminologia ambiental, l'oportunitat és el denominador comú entre les estratègies. Resumidament, direm que es tracta d'enfocaments que van més enllà dels aspectes personals o socials i que defensen la influent relació que s'estableix entre una persona i una situació, considerant les característiques que fan que les inclinacions delictives es converteixin en acció. Per entendre més bé aquesta teoria, posarem un exemple que creiem que es pot veure clarament reflectit en una situació d'un esdeveniment musical o esportiu. Imaginem que tenim una persona motivada que pretén furtar un mòbil aprofitant que la víctima està distreta gaudint de l'espectacle. Com veiem en aquest exemple, es dona la conjunció de diferents elements i, d'acord a la teoria, si no aconseguim anul·lar aquesta intencionalitat de l'acció per mitjà d'una vigilància, molt probablement la persona motivada ho acabarà duent a terme. Seguint en aquesta línia, s'han desenvolupat les estratègies de prevenció del delicte mitjançant el disseny urbanístic. Amb aquestes estratègies intentem modificar els espais per fer-los més segurs. Per tant, podríem aplicar aquesta teoria també a l'hora de dissenyar les estructures en els esdeveniments musicals i esportius. Per una altra banda, una teoria molt consolidada dins de la criminologia és la teoria del control, i aquesta ens aporta coneixement per a poder adaptar les intervencions des d'un punt de vista d'intentar aconseguir sensibilitzar els assistents d'aquests esdeveniments. Si hi ha una consciència general davant d'aquests delictes i aconseguim involucrar a tothom, és a dir, que si ens veuen ens informin, per exemple, el que estem fent és augmentar el control informal de la gent que hi ha en els esdeveniments i, en conseqüència, podem augmentar el vincle entre els assistents. Mirat des d'un punt de vista criminològic, el que aconseguim així és que hi hagi més lligams socials. Per tant, una major involucració i consciència conjunta, i així aconseguiríem també prevenir molts dels incidents que puguin tenir lloc. Per tot el que hem exposat, la gran pregunta que ens formulem és: per què els equips de seguretat haurien de comptar amb professionals de la criminologia? Bé, des del nostre punt de vista, defensem les potencialitats que ens dona la ciència criminològica. Algunes d'aquestes potencialitats són, en primer lloc, la transversalitat de la nostra ciència. Aquesta transversalitat ens permet tenir nocions de molts àmbits, la suma dels quals genera un coneixement molt enriquidor que, transformat a l'àmbit professional, es tradueix en la capacitat d'adaptar-nos, de ser creatius, d'aportar nous punts de vista i perspectives a determinades situacions. Ens agradaria fer èmfasi sobretot a la interdisciplinarietat que ens permet tenir coneixement sobre dret penal, psicologia, sociologia, entre molts d'altres àmbits. De la mateixa manera, a efectes pràctics, això ens permet recollir coneixement de tots els àmbits i unificar-ho tot per així transmetre-ho a la resta de personal. Per tant, tenim aquesta capacitat de
agafar tot el conjunt de coneixements i nocions de tots els àmbits i traduir-ho en aquest sentit i simplificar-ho amb una visió i amb una perspectiva molt concreta per determinades situacions. En segon lloc, una altra potencialitat de la criminologia és la curiositat científica. Tenim curiositat, ens preguntem, investiguem, intentem recopilar el màxim d'informació possible. I a partir d'aquí, i aquí entra l'altra gran potencialitat, la nostra capacitat d'anàlisi per conèixer dades, analitzar-les, interpretar la informació, interpretar certes realitats i convertir-ho tot en coneixement. Com bé sabem, aquest coneixement és molt valuós i aquí entra l'altra gran potencialitat, que és la nostra capacitat per proposar un conjunt de mesures, de propostes, d'intervencions, actuacions centrades en aquest coneixement obtingut. En aquest sentit, seria un conjunt de mesures de seguretat que orientin a reduir els potencials riscs que puguin ser presents en esdeveniments, com bé estem dient, tant musicals o esportius. I en darrer lloc, ens agradaria destacar la potencialitat de, en general, la visió global del delicte i de tot el que l'envolta. Fins ara hem estat parlant de tots els nostres coneixements, però clar, cal especificar d'alguna forma en què podem ajudar directament, en fets concrets, els criminòlegs. I és per això que volem exposar-vos alguns exemples perquè pugueu veure aquest valor afegit a l'organització d'aquest tipus d'esdeveniments que nosaltres podríem aportar. Per exemple, en primer lloc, l'experiència del criminòleg en intervenció en contextos complexos derivats de manca de seguretat o en contextos delictius pot ser realment molt útil, ja que tindrem una experiència per poder actuar davant de qualsevol incident que pugui sorgir. En segon lloc, hem de tenir present que l'experiència del criminòleg en tractar amb víctimes i amb persones de situació de risc també pot aportar-nos eines molt necessàries quan ens trobem en situacions on hi hagi persones que tinguin les seves capacitats minvades, ja sigui perquè han consumit drogues o alcohol. També hem de tenir present que el criminòleg té competències per a poder mediar davant de conflictes interpersonals, i això és molt útil perquè podríem saber com actuar quan sorgeixi qualsevol conflicte, baralla, etc., entre dues persones dins de l'esdeveniment. En quart lloc, volem ressaltar que entre les eines que tenim els criminòlegs destaquen el coneixement dels protocols de seguretat preventiva i aquests ens permeten poder realitzar planificacions adequades de seguretat integral que podem incloure en els plans d'autoprotecció, com puguin ser els protocols d'evacuació, d'instal·lació de sistemes de seguretat físic, com pot ser contra incendis, instal·lacions de videovigilància, els controls d'aforament, etc. Tenim també una estreta relació amb l'àmbit del dret i això ens permet analitzar i adequar les nostres intervencions al context normatiu i a totes les indicacions legals requerides. També hem de saber que els criminòlegs tenim el coneixement per tal d'establir protocols d'actuació davant de qualsevol tipus d'incident, ja siguin baralles, furts, agressions, etc. De la mateixa manera, les nostres habilitats també ens permeten que puguem oferir al personal de seguretat i a tot l'equip de seguretat que participi les pautes, les eines, els recursos tècnics per actuar o intervenir davant de certes situacions, com poden ser problemàtiques en els accessos, situacions on hi hagi algú que mostri agressivitat, control d'aforaments, entre d'altres. Així, també ens agradaria destacar una funció que podem realitzar i que considerem que és molt rellevant, com és el cas de la divulgació i sensibilització del que anomenem com la cultura de seguretat en aquests espais. Ens expliquem. Considerem que la seguretat en aquests esdeveniments no únicament pot dependre de l'equip de treball i dels experts que s'hi dediquin, que estiguin coordinant-ho, sinó que, com tots sabem i coneixem, una gran part d'aquesta seguretat també dependrà de les actituds i les accions dels assistents. D'aquí que nosaltres considerem essencial i important la tasca de la sensibilització per promoure aquesta cultura preventiva de seguretat.
Ens referim al conjunt de formacions, guies, recomanacions que tant es poden oferir als assistents per adoptar mesures preventives, per saber a on han de dirigir-se si sorgeix algun incident, com de la mateixa manera el personal que hi treballa. Una altra funció important que podem realitzar com a criminòlegs en aquest sector és la nostra experiència en analitzar el risc, quantificar-los i establir mesures per reduir-los o minimitzar-los. Com hem dit anteriorment, una de les nostres potencialitats és la curiositat científica. Arrel d'aquesta curiositat que ens permet investigar i cercar informació, ens preocupem per esbrinar quins són els principals elements de risc, per tractar-los i, a partir d'aquí, aplicar tot el coneixement que obtinguem d'aquesta anàlisi en mesures preventives concretes. Un altre punt que ens agradaria destacar és la capacitat que tenim per donar eines als equips de disseny de les infraestructures dels esdeveniments per tal que aquests puguin incloure mesures preventives delictuals per integrar en el disseny dels espais. Això també passa per aplicar les tècniques de prevenció situacional mitjançant la inclusió de sistemes físics de seguretat, càmeres, extintors, detectors, control d'aforament, etc. Però més enllà de la modificació i l'adaptació d'aquest disseny dels espais, també inclouria la capacitat per proposar mesures que considerin elements dels espais perquè incorporin la perspectiva de gènere. Com s'han de dissenyar aquests espais perquè siguin més oberts, que permetin la fàcil visibilitat, que estigui tot ben senyalitzat, els recorreguts i sobretot que sigui de fàcil comprensió. Són alguns elements que s'englobarien dins el que es coneix com aquesta tendència per modificar els espais i que compleixin amb les condicions de sensació de seguretat i de control. Un altre punt, i que creiem que amb això es resumeix força el que hem explicat fins ara, és el que seria com la funció principal, que ve a ser l'analitzar i interpretar dades i informació per obtenir coneixement. Insistim, s'han de prendre les decisions de seguretat amb una base sòlida, amb una base que sostingui amb la recerca i amb l'estudi previ, perquè d'aquesta manera és com podem obtenir el conjunt de propostes i de mesures les quals siguin més adequades i més específiques per aquell esdeveniment en concret, en aquella situació i en aquell espai específic. Llavors, considerem unes grans fases on podríem desenvolupar funcions que realment ajudessin a que aquestes mesures fossin les més encertades i adequades possible. En aquest sentit, identifiquem, per exemple, amb la fase prèvia. En aquest sentit, estaríem capacitats per realitzar diagnosi, fer informes d'anàlisi de risc d'acord a la tipologia d'esdeveniment, el perfil del públic assistent, el context actual, en quina zona es realitza l'esdeveniment, etc. Es tractaria de fer el que es coneix com intel·ligència o una diagnosi prèvia de la situació recopilant el màxim d'informació possible i això reflectir-ho en un informe. En segon lloc, en una altra fase que podríem participar seria la de planificació estratègica. Com hem dit, les capacitats que tenim per dissenyar protocols, per intervenir davant de determinats incidents, tot això fa que puguem coordinar-nos amb aquests equips i que puguem ser un actor més en la participació d'aquest sector i de planificació estratègica en termes de seguretat. I, en darrer lloc, també parlaríem d'analitzar les dades en una fase posterior. En aquest sentit, ens centraríem en avaluar les mesures que hem aplicat, els protocols, si han funcionat, si els hem de reformular, si es dona el cas. És una tasca realment important i és molt necessària per adaptar i corregir aquelles petites mancances que hagin pogut sorgir o que la situació, per diferents raons canviants,
no s'hagi complert com prevèiem. En aquest sentit, també ens agradaria destacar la nostra capacitat de resiliència davant aquestes situacions, en aquests esdeveniments, que parlem de situacions dinàmiques, que ens obliga a adaptar-nos contínuament a tots els canvis socials, polítics, culturals que sorgeixin. Adaptar-nos i redissenyar i redefinir tot el conjunt de protocols i de formes de coordinar que es puguin conèixer fins al moment. Tenim l'exemple més clar amb la situació actual derivat de la crisi sanitària de la propagació de la Covid-19. En aquest sentit, i resumidament, creiem que tot això ve a recopilar el que considerem tots els punts on podem intervenir i formar part d'aquests equips i grups de treball. Com a conclusió, volem destacar que la criminologia també està al servei de la seguretat integral en tots aquests esdeveniments, fet que ens permetria atorgar aquest valor afegit del qual hem estat parlant tota l'estona, ja que totes aquestes pautes i actuacions que nosaltres podem aportar creiem que poden ser molt positives dins els protocols de seguretat que ja existeixen en els esdeveniments musicals i esportius. La nostra participació en aquests esdeveniments podria aportar aquest component preventiu d'una visió interdisciplinar que resultaria en un coneixement molt enriquidor per facilitar les tasques de tots els actors que hi participen i vetllen per la seguretat dels assistents. El que ens agradaria, per últim, és agrair la vostra atenció i esperem que la nostra presentació pugui haver donat una miqueta més de llum a la feina que fem els criminòlegs i aquest plus que podem aportar per a facilitar la feina de tots els que participeu a les tasques dins dels esdeveniments musicals i esportius. Us enviem una salutació enorme des del Col·legi de Criminòlegs de Catalunya.